M'he llegit tots els clàssics de la literatura anglesa. He vist La vida de Brian 4 vegades. Estic mirant Mr. Bean per les trames secundàries i he trobat una sèrie on parla. The Black Adder. I want to break free. M'estava començant a avorrir i se'm va acudir que podria venir a fer una visita.